Aviam, Barcelona és una ciutat força capdavantera en temes ambientals. De fet, ja des de fa 20 anys té subscrit un compromís que a partir de l'Agenda 21 i que ha renovat en el que és el compromís ciutadà per la sostenibilitat, que ara té més de 900 entitats signants de la ciutat. Té plans força innovadors, com és el Pla d'Albert i la biodiversitat, que tot i ser Barcelona una ciutat amb uns recursos hídrics molt limitats i que en el futur encara seran més escassos, defineix uns objectius d'augmentar la quantitat de verd i la qualitat de verd per ciutadà. Però tot i així té reptes per endavant, que segurament són els que el Pla de Barris pot ajudar a assolir, com els vinculats a ser una ciutat més autosuficient. És una ciutat molt dependent, en part també perquè té molts turistes, no? Però també perquè és una ciutat densa, etcètera, etcètera, que depèn molt doncs, dels recursos externs, que genera molts residus, que consumeix aigua, i el consum eficient de tots aquests recursos és un repte cabdal. En quant als reptes, segurament hi ha un repte que és el preeminent, que és el canvi climàtic, que és un repte que sovint tots pensem que és un repte de caire global, no? I que requereix acords internacionals, i de fet el requereix, però que a nivell local també és molt important, i de fet Barcelona, els seus barris, els ciutadans ja estem experimentant els efectes del canvi climàtic, no? Per exemple, es preveu doncs, que les precipitacions a l'estiu disminueixin en un 40%, que la temperatura el 2020, que el 2020 és demà, augmenti en mig grau, que el nivell del mar també pugui arribar a ser com a mínim de 60 centímetres més a final de segle, i tot això té unes repercussions sobre el consum energètic, sobre la demanda, sobre les persones, els infants, la gent gran, la gent que té malalties, sobre la salut, etc. No? Per tant, en mesures que normalment incorpora el Pla de Barris, com pot ser la rehabilitació d'edificis, la regeneració urbana, cal incorporar com una variable indispensable la rehabilitació energètica. No es pot concebre una rehabilitació que no sigui també energètica i que no estigui vinculada a fomentar, per exemple, la producció d'energies renovables, incorporar l'energia solar, incorporar la generació, l'emmagatzematge, la distribució d'aquesta energia, etc. I un altre repte que crec que no es pot oblidar és el vinculat a la qualitat de l'aire. O sigui, Barcelona, tot i que els ciutadans de Barcelona caminem molt, és una ciutat on els desplaçaments a peu són força importants, encara hi ha molta mobilitat del trànsit que genera doncs, una sèrie d'emissions de contaminants que afecten a la salut. Hi ha un programa per aquestes mesures, però incorporar també en les mesures del Pla de Barris doncs, millores en l'accessibilitat, en la potenciació del transport no motoritzat, en un transport públic més assequible, més eficient, també en la vinculació d'aquests barris a les ciutats que estan doncs, al voltant de Barcelona. És a dir, que el Pla de Barris té una escala molt local, però també s'ha de definir de manera coherent doncs, amb l'estratègia segurament de caire metropolitana.